Una història us explicaré, tan bé com jo sabré. Si l'escolteu, la sentireu. Qui no la sentirà, no la sabrà. Hi havia una vegada una ciutat molt tranquil·la, la gent passejant, el banc obert, els policies descansant. I de sobte... ¡Manos arriba! ¡Esto es un atraco! ¡Auxili, auxili! ¡Truquin a la policia! ¡Darnos el dinero! Ei, company, aixeca't, que ha saltat l'alarma del banc. Va arribar la policia al banc, va haver un gran tiroteig i va sortir un policia ferit. Els lladres es van escapar, però, per sort, sense els diners. Aquesta història s'ha acabat, i si no és mentida, és veritat.